M'agrada passejar pel bosc que hi ha al costat de casa meva, uns centenars de metres. A mesura que s'apropa l'estiu, veig com està el bosc en plena explosió. Ara acabo d'arribar a un clar, les fulles estan en plena explosió i sempre buscant la posició millor per rebre el màxim de llum. És curiós com es distribueixen, és una necessitat que elles tenen per sobreviure, està clar. I tot això m'ha fet reflexionar mentre caminava en la necessitat del ésser humà de transcendir, de trobar una explicació de les coses. Ho fem a través de la filosofia, de l'ajuda humanitària o d'altres, però sempre busquem un sentit a la vida, inclús la manera de transcendir. No serà que aquesta necessitat que tenim, igual que les plantes busquen la llum, aquesta necessitat de transcendir correspon a que efectivament hi ha un sol, hi ha un Déu, que d'alguna manera es fa ressò en cadascun dels éssers humans? Perquè aquesta necessitat de transcendir és real, tots busquem una raó. Potser Déu existeixi.